trobada entre els alcaldes de Gavà i Viladecans i la plataforma en defensa de l'hospital per posar en comú el resultat de la reunió mantinguda la setmana passada amb el conseller de Salut, Boi Ruiz. Tot i que ja s'ha establert una data d'inici de les obres d'ampliació el 2017, tant els representants polítics com socials exigeixen una millora immediata dels recursos de l'hospital, que consideren que es troba en una situació d'emergència. Entendemos que la situación del día a día del hospital es una situación muy complicada. No tenemos claro que realmente haya mucha preocupación con el hospital. Hace falta más dinero en el hospital para poder dotar mejor de recursos humanos y de material. Y ahora mismo el hospital está en una situación casi, diría yo, que caótica. Les obres, estem d'acord, fa un any i mig aquest hospital semblava que anava a desaparèixer, avui l'hospital s'ampliarà, serà molt més gran i comencen les obres, perfecte. Però el problema no és aquest, el problema és el dia a dia de l'hospital, que el pla director et marca quines les necessitats, són les necessitats que té aquesta zona d'atenció i que disten molt de la realitat que tenim avui. Alguns dels participants han explicat que el servei d'urgències es troba col·lapsat i que alguns pacients ingressats han arribat a passar 3 dies als passadissos. Alerten també de l'elevat número d'altes prematures i l'augment de les infeccions produïdes a l'interior de l'hospital. La plataforma ha anunciat una concentració per denunciar aquesta situació el proper dia 5 de maig.